happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Jesus washed. When Jesus washed. Washed my sins away. Està difícil, Joan? Simplement, primer, per donar les gràcies concretament amb el Salvador, primordialment, per tot l'impuls, per les ganes que he posat al llarg de tot l'any endavant les atxes. Doncs un aplaudiment per ell. Bravo, molt bé. L'Scrabble és un joc de paraules. Permeteu-me un petit joc de paraules que en aquest cas seran totes monosil·làbiques. Per què seus? Què vols fer? M'ho pots dir? Doncs jo vinc a fer un joc amb molts mots, i vull el mot més llarg, i si vols molts de curts, però amics, cus i acs, saps? Jo vull ser el més bo, qui treu més punts, el més llest i prest. En un mot clar i just, el que em cel blau, un prat verd, un riu net, un bon niu i un món nou ben viu. Per a tots, sisplau. Bravo, molt bé. Bravo, bravo. Molt bé. Molt bé, Ramon, felicitats. Porque Lona es poderosa, Barcelona tiene poder. Alexa ya. Ria? Comissaries Medran ens fan un obsequi i recolzen el joc de Eulàlia Llargués ha sigut la millor. Albert Rico, segon classificant guanyador, porta la copa. Carles Casanyes. Montse Argueta, primer lloc, molt bé. Salvador, un obsequi i un detall. Molt bé, gran organitzador d'aquest campionat. Gràcies a ell l'hem fet.